I com aquesta branca de senilla, va assenyalar Dorcàs amb un mig somriure sorneguer. Pere, un poc picat, l'observava. Ja estàs burlant-te de mi. No sabia com se ho feia, per rebaixar al mínim les meues dèries. Així i tot, sempre ho aconseguia llevant-li ferro a l'assumpte. Era la seva màgia particular. De vegades m'agradaria ser com tu. Aconsegueixes l'estima i el recolzament de totes i tots i ho fas sent tu mateix, com t'ho muntes. Dorcàs el va mirar una miqueta avergonyit. En realitat, ell sabia que era un xic molt carismàtic. Tanmateix, ell no ho buscava per res. Sols es tractava d'una personalitat forta i empàtica que tothom aprovava i seguia. Ell no necessitava l'aprovació de ningú per ser o pensar el que desitjava. Se sentia lliure de poder alçar-se content, ser feliç amb els xicotets detalls amb els quals la vida el sorprenia, escoltar, aprendre i actuar segons li dictava el seu cor en cada moment. I sobretot, reflexionar sobre el dia a dia als capvespres, amb persones que considerava especials. Dorcàs amb això en tenia prou. Ara bé, com podia transmetre-li a Pere la importància de l'autoestima?